estan enganyant perquè avui estan aplicant el pressupost que s'està carregant l'estat del benestar. La pròrroga pressupostària significa una reducció de més de 4.500 milions d'euros. L'aplicació del 0,7, a partir d'avui de l'1,2, segons diu en aquest cas el conseller Mascolell. Però la realitat és que estem a 13 de maig, 13 de maig, més 5. I portem 5 mesos amb uns pressupostos que el que han fet és agafar el pressupost de l'any passat i reduir aquell pressupost de l'any passat en 4.500. Per tant, l'argumentari de Mas, de Convergència i Unió i d'aquells que li donen suport d'Esquerra Republicana és fals. Els temes que ens preocupen amb ells i a nosaltres, hem tingut l'oportunitat de fer-lo aquest matí, és obvi que hem parlat de pressupostos, amb una coincidència molt ampla. Nosaltres creiem que els pressupostos s'han de presentar, que al país no se li pot escatimar un debat, que és el debat, per entendre'ns. Un Parlament que no debateix els pressupostos és un Parlament amb molt poca solidesa democràtica, i no hi ha cap raó per anar amb una pròrroga de pressupostos si no és amagar-se i no donar la cara, per entendre'ns. El nostre plantejament en relació a la reunió que el proper dimecres, dia 15, tenim les unions sindicals, empresarials amb el govern, i com des de Comissions Obreres i UGT, des d'UGT i Comissions Obreres, pensem anar en aquesta reunió de l'acord estratègic a plantejar-li a la Generalitat la necessitat de canviar les polítiques. No podem continuar amb aquestes polítiques de retallada sense cap estímul a l'activitat econòmica. Nosaltres hem també aprofitat per situar dues qüestions, una al voltant d'aquesta jornada de lluita del dia 23 en relació als convenis col·lectius que decauen, que decauen l'ultraactivitat, i doncs la necessitat d'aturar que decaigui la ultraactivitat.